Això és un fet gravíssim, per diverses raons. La primera d'elles és perquè nosaltres pensàvem que ja estava oblidat èpoques passades de l'Ajuntament de Barcelona on la Guàrdia Urbana s'utilitzava com a policia política en favor d'una determinada opció. Veiem que això continua exactament igual perquè l'alcalde Trias, malauradament, i ens hem emportat una desagradable sorpresa, està utilitzant la Guàrdia Urbana en favor d'una empresa privada com és Abertis o com és la Caixa. Estem parlant de que tinguem coneixement nosaltres d'unes 25-30 que han començat a arribar des del divendres. Des del divendres han començat a arribar. Avui hi ha dos afectats, l'Estel Esteban i una altra afectada, l'Estefania, que elles presentaran doncs, les al·legacions avui a l'Ajuntament de Barcelona. Però bé, en definitiva, tot això ho veig doncs, aquesta campanya per part del govern de la Generalitat, que utilitza, repeteixo, la Guàrdia Urbana per una altra banda i el Servei Català de Trànsit per una altra, com a eines de repressió d'aquest moviment del no vull pagar.